El punt TIC de la Biblioteca Reconvert va sorgir quan es va inaugurar la biblioteca el 2005. L'aula d'informàtica va començar a dotar de programació estable, de cursos, tallers, de tot el que tingui a veure amb l'alfabetització digital de la ciutadania. Tractem molts tipus de públics, intentem fer des de la programació de tallers on puguin haver diferents tipus de públics en quant a edats, tant gent gran, adults com nens de diferents franges i diferents tipus de col·lectius. Abans programàvem una línia més d'iniciació a la tecnologia, però ara la ciutadania està molt més capacitada, aleshores hem diversificat tota la programació i llavors aquest any ens hem centrat molt en tallers d'intel·ligència artificial i després també la nostra programació inclou el servei d'aula digital oberta, que és un servei d'atenció individualitzada, un assessorament personalitzat per donar acompanyament a la ciutadania en la realització de tràmits i també en la resolució de dubtes digitals concrets, molt específics. Sempre de nivell iniciació, però el que intentem és perdre la por a la tecnologia per a aquelles persones que encara en tenen i també dignificar una mica aquelles persones que estan en una escletxa digital important. Intentem buscar aquest espai segur i de confiança per donar-los l'oportunitat de posar-se en el tema digital. Les persones usuàries normalment sempre volen més, o sigui, sempre volen repetir, són usuaris hi ha una part que és bastant fidel perquè ja sap o ja espera aquest tipus de programació i et pregunta. A més, es creen com grups també sota interessos concrets, on la gent també es descobreix entre ells mateixos i no només aprens, sinó que comparteixes el que és una mica d'interès sobre la tecnologia, i parlar i compartir.